La Universitat de Lleida, en la seva clara vocació de servei, aposta per introduir les noves exigències del mercat de treball a les seves titulacions, i una de les vies és la que representa el Centre de Formació Contínua. Allò important és trobar clarament les necessitats i donar resposta a aquestes necessitats i d'alguna manera especialitzar les persones en concret en el que és el món professional. Acostar els serveis de la institució al màxim de segments de la població possible és un dels objectius que sempre té present. A la incorporació i consolidació de nous programes acadèmics s'hi suma un fort caràcter territorial. Una de les vocacions que té gairebé per definició és la seva implantació territorial, la seva presència en el territori. La universitat no pot ser uns estudis d'èlit adreçats a un sector de població. Tothom contribueix d'alguna manera amb el pagament dels seus impostos a una formació i llavors, en la mesura de lo possible, se li ha de retornar. La Universitat d'Estiu, per la que aquest 2014 han passat més de 700 alumnes, és un exemple de com la UDL plasma la seva voluntat d'acostar-se al dia a dia de la societat i dona resposta a les demandes de l'entorn professional. I aquest fet es veu reflectit en cursos com aquest d'activitats aquàtiques adaptades i d'inclusió per a persones amb discapacitat, on s'aprenen les eines per treballar amb aquests col·lectius dins l'aigua i saber identificar les seves necessitats. Una mostra, per tant, de l'esperit i el caràcter de les diferents modalitats de formació contínua amb què compta la institució. És un centre que està obert a la ciutadania, a la societat en general, per donar la formació contínua al llarg de tota la vida. D'aquesta manera tenim diversos títols i cursos de postgrau, de màsters, de cara a les empreses, però també de cara a la formació del ciutadà com a professional i com a persona. Amb 22 anys de trajectòria, la Universitat d'Estiu, que programa una quarantena de cursos, combina les temàtiques que tradicionalment tenen més demanda amb apostes innovadores. Algunes d'elles estan relacionades amb l'àmbit de les noves tecnologies o bé van estretament lligades a l'actualitat de l'entorn. Aquest és un valor estratègic que es potencia en una activitat que vol arribar a tot tipus de públic. Un dels atractius que la Universitat d'Estiu té és justament aquesta idea de que està oberta no ja només a l'estudiantat universitari, que és una part, diríem, d'aquest alumnat, sinó també al conjunt de la societat, als professionals, diríem, dels àmbits que sigui. I el factor territorial i de proximitat és també un element molt important. Els cursos d'estiu han arribat al 2014 a un total de 8 localitats lleidatanes i en algunes d'elles era el primer cop que s'impartien. La capital històrica de la universitat és la Seu d'Urgell, que és on tradicionalment s'han fet més cursos i continua sent la ciutat emblemàtica de la Universitat d'Estiu, i a partir d'aquí s'han obert altres vies de col·laboració amb institucions, sobretot ajuntaments, però no només ajuntaments, de les comarques de Lleida. I les connexions intergeneracionals que ja s'estableixen de forma natural en aquest entorn es volen continuar potenciant. Això dona lloc a que hi hagi en les aules una convivència de públic diferent pel que fa a edat, des dels estudiants estrictament universitaris a alguns que encara no són universitaris, però que troben en el programa algun atractiu per la seva futura formació, fins a professionals en actiu o un públic de gent gran que tradicionalment també ha trobat en els cursos d'estiu un àmbit en el qual completar la seva formació. Establir una mena de lligam entre la Universitat d'Estiu per una banda i les aules d'extensió universitària per a la gent gran, que és una altra de les eines que tenim també per estar presents, diríem, en el territori, de forma que alguns dels cursos de la Universitat d'Estiu han estat, diríem, dissenyats i pensats perquè gent de les aules d'extensió universitària o la gent gran puguin assistir-hi. Les 10 aules d'extensió universitària per a la gent gran adscrites a la UDL, que hi ha repartides arreu de la província, tant a les comarques de la Plana com del Pirineu, representen l'interès formatiu que té el col·lectiu de majors de 55 anys. Només en el cas de la de Lleida ciutat, la matrícula ha crescut un 25%, superant el mig miler d'alumnes. Un 80% són professors de la pròpia Universitat de Lleida, anem a dir que són primeres passes, és el millor que hi ha a la universitat, i temes els més
variats que et puguis imaginar. O sigui, fem literatura, art, història, medicina, traumatologia dins d'aquest tema, en fi, pràcticament totes les matèries. I el mateix passa amb el programa Sènior, que es va posar en marxa el 2006 i s'ha anat expandint en relació a les demandes dels seus alumnes. En aquests moments, a banda dels 4 cursos amb els que s'obté el diplomat sènior en Cultura, Ciència i Tecnologia, es pot assolir en 2 anys més el títol d'especialista en aquest mateix àmbit. Ja poden barrejar-se amb els alumnes de grau, amb assignatures de qualsevol grau o màster de la Universitat de Lleida, i també poden vincular-se amb equips de recerca o amb investigadors i investigadores de la Universitat de Lleida, fer els seus propis treballs o col·laborar amb projectes de recerca de diferents equips de treball. La flexibilitat és una de les virtuts de la formació contínua i el programa d'aula oberta, que es va iniciar el 2012, és un dels seus màxims exponents. Aquest criteri s'aplica a tot el ventall de títols propis que ofereix la Universitat de Lleida. Depenent dels objectius o les necessitats que es volen cobrir, ens permet oferir cursos que són màsters, per exemple, a partir de 60 crèdits ECTS, o experts o especialistes, que serien de més o menys de 20 crèdits. I després també cursos de curta durada, fins a 10 crèdits, també ECTS, en relació amb aquelles, diríem, aquelles situacions en què la formació contínua és molt necessària, però circunscrita a una qüestió molt més concreta. Són cursos de curta durada, d'un crèdit, que pot fer qualsevol persona que vulgui i de cultura general. Hi ha diferents aspectes, tant podem trobar des de l'àmbit de les ciències, la tecnologia, la medicina, arts, literatura, etc. Hi ha una oferta molt variada. La implicació del personal de la UDL en els diversos projectes que existeixen per apropar la institució als diversos segments de la societat és la clau per aconseguir una formació de qualitat en aquest àmbit. La satisfacció que tenen aquestes persones, algunes d'elles que no han pogut assistir mai a la universitat, altres sí, però la satisfacció que tenen de poder participar en aquestes aules i la satisfacció que tenen els professors de la pròpia universitat per fer aquests cursos paga per tot, diríem. Fem que això funcioni cada dia és molt atractiu perquè veus les cares de felicitat dels alumnes i de veritat que això te compensa sobradament l'esforç i a feina a fer que funcioni cada dia. Pensa que oferim 8 classes a la setmana aquí a Lleida, que ja comença a ser bastant. Durant tot el curs són moltes classes i molts professors diferents i es té de coordinar tot. L'objectiu és assolir el que es considera que són els pilars fonamentals de l'educació universitària entre les persones adultes: ensenyament, recerca i servei a la societat. Aquests programes tenen un rerefons també de justícia, d'alguna manera social, no? Perquè a vegades hi ha persones que per les circumstàncies familiars, generacionals, d'estructura sociopolítica del país, etc., no van poder accedir a uns estudis universitaris, però sempre van manifestar ganes d'aprendre i estudiar. Doncs ara, en un moment, amb uns 50 anys, poden decidir, per què no, adquirir aquests nous coneixements. I són múltiples els àmbits temàtics en què la UDL s'adapta a les noves exigències de la societat actual, com ara l'agroalimentari, el de la salut, l'educació o l'empresa, per citar-ne alguns exemples. La formació contínua el que té és més flexibilitat, diríem un poder més d'adaptació a les necessitats que hi ha del mercat i sobretot de la societat en general i de les professions i les empreses. I la diferència en la formació reglada és precisament que són accions més concretes d'aprofundiment d'aquesta formació permanent que, a veure, sempre ha estat molt important, però ara en una ciutat com la nostra i amb la crisi amb més motiu, doncs té un recorregut molt important. La versatilitat en l'àmbit de la formació contínua també es tradueix en la potenciació d'aquells cursos i titulacions que es poden seguir de forma virtual o semipresencial. La col·laboració amb d'altres universitats, tant catalanes, de l'Estat o d'escala internacional, és una de les apostes que està donant bons resultats en el present i que, per tant, planteja establir noves sinergies de cara al futur.